Per aquests dies que teniu més temps, us recomano veure Atrápame si puedes, dirigida per Steven Spielberg l'any 2002 i protagonitzada per Leonardo DiCaprio i Tom Hanks. He escollit aquesta pel·lícula i m'agrada molt sobre aquesta idea de la història d'un falsificador que s'escapa tot el temps de les mans d'un agent de l'FBI que el continua perseguint. I la meva escena preferida és quan Frank William Abagnale Jr., el protagonista, DiCaprio, se'n va amb unes noves mestresses de la Panam i Cal Hanratty. Tom Hanks intenta localitzar el taxi del conductor, però es troba amb un home que s'assembla completament en Frank i se n'adona després que Frank s'ha anat escapant en un avió.